realment ens ajuda, és un corset. No? Si jo vull sortir-me dels paràmetres que tinc muntats, si jo vull saltar cap a l'habitació del costat, no? Aquests elements, jo no entro en això, no entro en si és útil o no és útil, no m'atreveria a fer-ho, però sí que realment és un element que crea molt debat i està molt qüestionat, no? En el sentit de que sí, que tu et pot donar una tranquil·litat, perquè cada vegada que descriveixes redueixes la teva incertesa, no? I al final nosaltres el que ens preocupa bàsicament és reduir la incertesa, no? Davant de què pot passar, no? I si tot es belluga, doncs jo m'agafo amb algo i m'agafo amb un procés. No? Ara una altra cosa diferent és que realment agafar-te amb aquest procés sigui realment el més pràctic, no? Perquè si tot es belluga, no? Igual agafant-te en el procés justament és el menys pràctic. No? De fet, la literatura que ha sortit aquests anys, sigui bona o sigui dolenta, parla d'això, no sé si coneixeu aquest llibre. Aquest llibre va sortir fa 3 o 4 anys. Antifràgil. Aquest va escriure el Cigne Negre. Bueno, convalida. No falta que llegeixis un per llegir aquest, sinó que llegeixis aquest ja convalida no haver-te llegit l'anterior. Perquè amb aquest amplia la mateixa idea i la fa molt més l'aprofundeix més. Llavors, Nassim, Nicolás Taleb, diu que el contrari de fràgil diu, no és robust. Diu, fràgil és una cosa que amb el temps pot arribar a trencar-se, normalment acaba trencant-se, no? Quan està sotmesa amb un petit estrès. Diu, el que és robust no es trenca ni amb el temps ni sense, vull dir, simplement és robust. Diu, el contrari de fràgil seria allò que realment no tan sols no es trenca, sinó que a més millora quan està sotmesa amb un estrès. No? Diu, amb això diu, li direm antifràgil. I dius tu, però això és una invenció. Diu, no, diu, nosaltres som producte de la nostra pròpia antifragilitat, de l'ésser humà, la seva evolució. No, dintre, no, els elements no, estressants que ha tingut, realment és el que ha provocat el fet de que arribem a estar on som ara. No? I a més, per exemple, nosaltres això ho hem tingut sempre molt en compte. No? La millor manera de fer un nen robust, o un nen fort, o un nen antifràgil, és deixar que s'infecti a poc a poc. No? Si tu agafes, no, i el protegeixes de petit, no crearàs un dent fràgil. En canvi, si tu, no, el que deixes que creen s'embruti de tant en tant, no, jugui, es posi les mans, les dits a la boca, no, llavors aquest nen, pues, desenvoluparà unes defenses que no és altra cosa que és desenvolupar la seva pròpia antifragilitat, no, o sigui, fer-se resistent i capaç. No? Quan va sortir aquest tema de l'antifràgil, el Nassim deia, diu, qualsevol persona que pensi que pot abordar una crisi en funció del passat o que pensi, o que pretengui, o una organització, enfrontar-se en el futur en funció del que ha fet en el passat, només podrà combatre o només podrà enfrontar-se amb aquelles coses que coneix, però en canvi no estarà mai preparat, no, per enfrontar-se amb allò que no coneix. Diu, per tant, nosaltres no podem relaxar mai, no, en els processos, no podem buscar una zona de confort, sinó que contínuament el més pràctic és no estar mai en una zona de confort, sempre estar àgil per si has de sortir corrent, no, perquè realment en el moment en què tu engreixis, perquè penses que ja estàs bé, just en aquell moment, no, és quan hi ha un canvi estrepitós, no, una crisi que no està calculada, que t'agafa, no, amb aquella aparent tranquil·litat. Per això comento que aspectes, no, que abans ens donaven molta seguretat, com la descripció de processos, no dic que sigui inútil, en absolut, jo no ho penso, a més, jo necessito també les meves pròpies metodologies i segons camins, però una altra cosa és descansar en ells, no, o deificar-los, no saps allò que posar-los a dalt, sinó que jo penso que amb aquests temps, bueno, no ho penso jo, sinó ho pensen diferents autors també, hem de recol·locar les coses a un lloc diferent, hem de recol·locar la planificació, hem de continuar planificant, però potser d'una forma diferent, o potser prendre'ns-ho diferent, no? Hem de continuar potser descrivint, però també d'una manera diferent i prendre'ns-ho també d'una manera diferent. Tot aquest tema que comento ara també són paraules que estan sortint de moda. Ara es parla molt de resiliència. O sigui, no sé, hi ha revistes de management que són el Vogue, per exemple, la Harvard Business Review. Si vols saber de què va el tema, mira la portada, no, de la Harvard i saps el que se lleva ara, no? Doncs ara es porta resiliència i tothom en parla. La resiliència és un concepte dur, és una pena que se'n parli tant perquè d'aquí a poc no significarà res, no? Però és un concepte dur, o sigui, com ja sabeu, ve de la física, no? Llavors, de la física de metalls. Llavors, un metall és més resilient o menys resilient en la mesura que un cop l'apretes i li fas una pressió, ell recupera la seva pròpia forma. Si recupera molt la seva forma anterior, és molt resilient, i si la recupera poc, és poc resilient.
Llavors això va ser ràpidament aplicat, també se'n va anar cap al camp de la psicologia infantil, del tema social, bàsicament amb aquests nens que vivien en situacions molt crítiques, llavors, no, amb famílies desestructurades, llavors es parlava de resiliència infantil en la mesura en què aquests nens no els hi afectava tant, o podien no tant afectar-los, sinó que realment es reeixien, no, d'aquella pressió a la qual s'havien estat sotmesos. Tot això es traslladar a les ciutats, llavors ciutats com on hi ha monzons, o allà on hi ha tifons, o hi ha huracans, o hi ha grans riuades, tenen plans de resiliència ciutadana, no, perquè un cop passi allò, no, de quina manera, no, ells tornen a recuperar-se en el mínim temps possible. I tot això va derivant, fins que ara es parla una mica ja més soft, no, de resiliència organitzativa com una forma normal. Ara es diu que les organitzacions, de cara amb els temps que tenim, aquests temps tan canviants, quan dic organitzacions, dic totes les organitzacions, no, l'administració també, sobretot, també, i a més, jo crec que també som conscients d'això, es diu, hem de ser resilients. Ara fa poc, amb la Harvard Deusto, és un article del mes passat, de la Linda Gratton, va dir que el mateix que estem dient ara, diu, si tu vols una organització resilient externament, ha de ser resilient internament. I va dir, hi ha tres elements que determinen la resiliència d'una organització, diuen ells, que són aquests. Diu, primer, que amplifiqui la seva intel·ligència. Això què vol dir? Pues això vol dir que tu detectis les persones que tenen coses a dir i les connectis entre elles. O sigui, tu tens una neurona, tens una altra neurona i les connectes. Això vol dir saber on està el coneixement, no? I a més, crear mecanismes perquè relacioni. Això és amplificar la intel·ligència. Un altre és millorar la vitalitat emocional de l'organització, que són paraules boniques també, però són interessants, perquè ells diuen que una organització és més resilient en la mesura en què compatibilitza la vida personal amb la vida professional, no al revés. Perdó, la vida professional amb la vida personal, no al revés, com han fet fins ara, que has hagut de compatibilitzar la vida personal amb la professional, sinó al revés. Diu, amb la mesura en què l'organització és capaç, no, o té mecanismes perquè pugui la persona compatibilitzar la seva vida personal amb la professional, no, perdó, al revés, professional amb la personal, no, o sigui, canviar l'ordre dels valors, diu, és molt més resilient, simplement perquè la gent és molt més, diuen, feliç. No? Diu, a més benestar hi hagi dins de l'organització, diu, molt més forta és aquesta organització, molt més durabilitat té. És un tema que dius tu, és bonic, és un tema que ho han sabut sempre, però bueno, és un tema que no s'ha practicat normalment. No? Nosaltres venim d'una mentalitat judeocristiana, no? On el treball és patiment, no? I si tu diverteixes, potser no t'estàs guanyant, no? No? Perquè has de suar per guanyar-te les garrofes, no? Llavors allò que... No? I, bueno, hi ha fins a un punt, no? Però també tenim una mentalitat industrial on realment el que importa és el que fas, no com estàs, no? I tu vas vendre un dia, no, el teu temps per fer coses, no? I en aquell moment es va dividir el temps per fer del temps de no fer. I quan es va dividir aquestes dues coses, no, doncs vam tenir la jornada laboral, no? I també la depressió postvacacional. Clar, ara t'estan dient, ara no estem en l'època industrial, que sí, que encara tenim unes estructures totalment industrialitzades, de fet estem abocats als processos, no? I encara se'ns valora i ens valorem i valorem pel que la persona fa, no pel que pensa, sinó pel que fa. Ja ens poden dir que s'ha de parlar. Parlar fa mal. No? Quan dius la gent parla a la meva organització, això vol dir si parlen no treballen, no? Que treballin i després que parlin. O que parlin mentre treballen. No? No? O que, però si, aquesta idea encara es perenne ara. No? O sigui que arribar al tema de millorar la vitalitat emocional, no? És un tema important. Ja sabeu que ara fa poc ha sortit un nou perfil, però no em parlaré d'ell, perquè si no ja perdré totalment tota credibilitat, que és el director de Felicitat. No, ara firmes importants com Apple, no, tenen un director que no és el de recursos humans, que també està allà, que tampoc és el d'organització, no, que és el director de Felicitat. És interessant, busqueu-ho a la xarxa i informeu-vos perquè vosaltres, però bueno, però són coses que estan passant, estan passant, i això és bo saber-ho, no? Ah, perdó. I el tercer element era aprofitar les connexions socials. Llavors diuen que les organitzacions més resilients són aquelles que no tan sols, no, aprofiten les connexions internes de l'organització, sinó que tenen en compte, no, que les persones, de cada persona també està connectada a fora. No, que jo tinc un axon, no, que va parar a fora de les quatre parets que m'agafen aquí, no, a la mesura en què jo aprofiti això, dius, l'organització està molt més imbrincada amb el seu entorn, és molt més,
té molta més capacitat, no, per poder fer front, no, a les diferències, no, a la, no, a les atmosferes que es van creant a fora, val? Aquest és un altre concepte. El tercer, aquest igual Dani tu ja l'han comentat alguna vegada. El tercer és que aquests nous models organitzatius que s'estan pintant ara dibuixen nous, demanen un nou tipus de professional. És a dir, un professional molt diferent potser del que estem acostumats a tenir, de l'estàndard que tenim. El que dic són, parlo en termes absoluts, vull dir que no és ni blanc, jo parlo en blanc ni negre, vull dir que hi ha sempre una gamma de grisos i que hi ha persones de tota mena i treballadors de tota mena, però parlo amb grans trets, no? Llavors, aquests models nous que diuen que venen de treball demanen també que el professional, que els treballadors, no, deixin de ser clients per passar a ser proveïdors dins de l'organització. O sigui, les persones realment han de crear-se la seva pròpia feina, no han d'esperar que li donin feina, no? Han d'aportar elements, han d'afegir valor. O sigui, cada lloc de treball vist com una, no, ha d'afegir valor, el valor al que realment tinc contractat, no? Es demana aquest tipus de professional, és el que fa falta cada vegada més. De rebre, intercanviar. O sigui, no tan sols la cultura de que em donin coses. Jo, és molt fàcil dir, els exemples típics són no m'informen, no em comuniquen, no? No em donen feina o no em diuen, no? Sinó que realment es tracta, no, de que sí, de que tu t'ho busquis, però també de que donis informació, de que no, donis elements, de que hi hagi una que contestis als mails. Comencem per aquí, no? Quan t'envio un mail, digues gràcies. És que no puc. Home, però si estàs whatsappejant, no és el mateix teclat. El mail també el tens al... És que com va tothom, i què? Doncs digues gràcies, no? Jo, a més, quan a mi em contesta algú en el mail i em diu gràcies, jo estic en una relació emocional amb aquesta persona, és que l'estimo, perquè estic tan poc acostumat a que realment em diguin res, no? És que no ho faig per no omplir-te la bústia, és igual, si ja està plena, no? Però justament no està plena d'aquest tipus de missatges, que són molt diferencials. Gràcies, ho tindré en compte, benvingut sigui, bon dia, no sé, jo me'n recordo, saps, del nom d'aquella persona, quan la veig és diferent que la resta, no? Però ens eduquem poc amb la reciprocitat. A les nostres organitzacions, jo no dic que això sigui una cosa molt complicada, per exemple, contestant els mails, o per exemple, no permetent que una reunió acabi sense que algú no hagi intervingut. Com és? Què feia aquell allà? És que no tenia res a dir. Doncs digue-ho. Digues, ho sento, no tenia res a dir. Però si estem aquí, no? Estem aquí connectant-se i hi ha algú que no ha aportat, jo me rebo coses, torna algo, torna un feedback, no falta que tornis algo amb un contingut, torna'm un ok, torna'm molt bé o m'ho pensaré, o potser no, no? Però algo. No? Però en canvi, fixeu-vos com realment aquestes coses passen desapercebudes, perquè tenim una cultura més de rebre que no pas d'intercanvi. No? El tema de la reciprocitat és un dels grans determinants de l'infantilisme organitzatiu. No? El fet de no veure'm forçat a tornar-te res a canvi del que tu em dones. Depèn del que em donis, et torno alguna cosa, i depèn del que no em donis, doncs no. No? Quan realment el que s'està procurant amb aquests models que estem pensant de futur, no, són professionals, són models, no, més d'intercanvi. De fet, si no hi ha intercanvi és molt difícil que hi hagi relació. Si no hi ha relació no pot haver-hi col·laboració. O sigui, això, ja, nosaltres som humans, vull dir, si volem entendre com funcionem hem de mirar-nos al mirall. Menys literatura, més mirall. Llavors hem de mirar realment, no, com funcionem nosaltres per poder parlar, per poder confiar, primer hem de parlar amb algú per poder confiar en ell, i a partir d'aquí, no, hem d'establir una relació, un intercanvi del que sigui, no, i a partir d'aquí igual podem col·laborar. Però plantejant-se col·laborar sense això abans és difícil. És difícil. Segurament arribem a col·laboracions, però també poden ser molt superficials. Pues, també estem passant, pues, de competir a col·laborar. Això ja no entro en aquest tema, però perquè ja està molt, ja s'ha aprofundit molt en això i tenim coses més importants de les que parlar, però bueno, no? És el que es demana, no? No és tant un professional que potser sigui competent, però dins de sistemes col·laboratius, eh? I això sí que és important. Això vol dir aportar. Jo treballo amb wikis i amb entorns col·laboratius, no? I hi ha gent que té que fer feines i les fa potser el dia abans de tenir la sessió presencial. I diuen, ja he fet la meva aportació. Diu, però no l'has fet a temps. Diu, perquè les aportacions no tan sols me la fas a mi,
sinó que l'aportació tindria que ser com una cosa que tu fas amb temps perquè la gent pugui treballar-ho. La idea de l'altre, no, per poder treballar amb l'altre, tenir incorporat a l'altre, no, com algú que està esperant alguna cosa de mi, no, i si no ho està esperant, hauria d'estar-ho, no? Això és el germe de la col·laboració. No és simplement posar la gent al costat d'una taula, sinó fer que aquestes persones s'escoltin i a més estiguin tensionats perquè realment la meva aportació ha de venir i ha de sortir en algun moment. Aquesta tensió és la tensió necessària per la col·laboració. No? Amb aquest nou perfil professional no tan sols s'ha de dir hem de ser col·laboratius, tenim una competència que és capacitat de col·laboració. No, hem d'aprofundir en aquest tema. Què vol dir exactament això? Què es requereix amb això exactament? De ser membre d'un equip al nodo d'una xarxa. Això és una cosa també, no? Que no estic parlant de xarxes socials, jo estic parlant de xarxes només, i de xarxes relacionals, però si ell em diu una cosa i jo et dic el que m'ha dit ell, doncs això no té cap sentit, no? Si jo, ell em diu una cosa i jo te la dic a tu, ha d'haver una aportació de valor aquí, si no pots que te la digui ell directament. No? Llavors, aquesta consciència de nodo, aquesta consciència d'afegir-hi valor, no, a la informació que jo rebo, i aquesta consciència que tinc a més és de transportar-la cap a un altre lloc, de que no puc quedar-me, no puc anar a fer un curs i tornar a la meva organització sense explicar on he estat i què m'han explicat i per què em serveix i per què el serveix a ells, per exemple. O l'altre dia, que estava també fora de Catalunya, i un grup de directius se'n van anar de viatge i van tornar, ja feia ja 20 dies que havien tornat de, no sé, de Finlàndia, devia ser, que és on va tothom. I llavors, bueno, ara van amb la Dinamarca també. I llavors, diuen, hem tornat a un viatge fabulós, fabulós, hem après moltíssimes coses. No? Dic, això, i ja ho heu comentat? No, encara no. No? Diu, aquí, diu, doncs els caps de servei, els vostres equips més directes, els ja heu comentat això, el viatge? Diuen, no. Diu, és que no he tingut temps. El tema del temps és un tema recurrent. No? Sí. Si vols promocionar-te no has de tenir temps mai. El tema és que si tens temps vol dir que alguna cosa va malament. Entonces, és bo dir que t'estàs organitzant el temps, no? Però perquè tens tan poc temps. Llavors et diuen, no tenim temps. No? Dius, clar, llavors, de què serveix que tu vagis a fora de viatge? No? Si tu vas a un lloc, normalment la gent de fora sabe més el que passa dins que no pas la gent de la pròpia organització. No? Això és el que passava justament en aquest cas, no? Que ells van anar a explicar un tema que la gent no coneixia de la pròpia organització. No? Dius, no et costa res agafar, fas quatre diapositives, no? A on he anat de viatge i per què hi he anat, què m'han explicat, què he explicat jo i què n'he tret. I això t'agafa, què t'agafa? 15 minuts. I on vas anar? Dius, a Finlàndia. Pues a més, a banda, no? També et portes una ampolleta de vodka, no? I els convides a tots amb un xupito perquè també et vas divertir, i tant. Pues bueno, i aquest element, doncs, és un element de transmissió. És un exemple molt senzill, però és molt senzill simplement per anar amb una cosa del dia a dia i per no complicar-nos les coses amb tècniques molt difícils. No? Però hi ha elements de xarxa, de relació, de tenir en compte a l'altre, no? De que realment jo no puc quedar-me amb una informació, sinó que he de transportar-la, no? que encara està lluny, que la tinguem incorporada en la cultura de les nostres organitzacions. De fet, tots nosaltres venim d'organitzacions, jo mateix, no? Jo, quan vaig començar a treballar, el primer que em van dir, donar informació genera poder, guarda-te-la. No? I d'alguna manera, aquesta cosa continua així com larvada. No ho expliquis tot. Per què? Segurament tenen raó, no? Perquè si ho expliques tot no necessitaran ni prescindiran de tu, i segurament és cert, prescindiran de tu. No? Però realment aquest element de canvi és el que s'està, fa temps que estem dient, no, que s'està anticipant, que encara no ha arribat, però que realment és el que s'espera, no, o el que determina el fet de que hagin de canviar aquests models de lideratge que determinen les cultures organitzatives. I després també un altre element que també ha de canviar dels perfils dels nostres professionals és que deixin d'esperar perquè busquin coses. Llavors, a més, el primer que se'm ve al cap és en temes de noves tecnologies, però potser hi ha algú que encara, que si no li canvien alguna aplicació dins de l'ordinador, no, ell continua treballant, no? Continuament amb allò, no, en un moment, saps, on realment tant la informació com el coneixement, com hi ha un abast, no? hi ha una accessibilitat tan gran, com és que hi ha encara tantes llacunes, no? A l'hora d'omplir, no, quan realment jo amb un cop de clic no puc arribar, no, a una definició, a un concepte, a un material, a fer un postgrau a una universitat estrangera i gratuït, o a baixar-me una aplicació gratuïta també per fer un mapa mental.
Llavors, hi ha un tipus de persones que sí, que ho fan i ho busquen, o ho han buscat des de sempre, és una mena de psicopatologia, no? Que els geeks, no? O els nomads, no? Que sí, que són els que es mouen contínuament amb aquest tema i són sempre un grup molt determinat, però una gran majoria, no? Esperen, no? I és la cultura professional, està el fet que em renovin els materials amb els que treballo, no? I en funció de que em renovin, jo a vegades, no? M'actualitzo, i si no, no m'actualitzo, no? O la informació que em donen, o els cursos als que vaig, no? Quan realment tant l'accés a la informació com l'accés a la tecnologia com l'accés no? A això, doncs és algú que tenim molt més a l'abast. Doncs el professional del futur hauria de ser no algú que rebi, sinó que realment algú que explori, no? Que sigui un radar, no? D'explorar, no? Tot el material que té al seu abast, no? I el sisè punt, que també he posat aquí, és un altre que a mi m'agrada, i l'explicaré així d'una forma més crua, perquè també es demana, no, en el futur, no, es parla de la que s'ha de passar de la motivació al compromís. No? La paraula compromís és una paraula que també és una paraula vàcua, no, tal com s'utilitza normalment. De fet, hi ha directoris de competències que posa compromís amb l'organització. Llavors, quan mires realment els comportaments que tenen afegits allà, dius, hòstia, no? Això, compromís, no? Perquè el que parla de compromís és una paraula molt dura, és una paraula molt important, perquè realment la paraula compromís, nosaltres, els humans, l'associem sempre amb el grau de maduresa de la persona. O sigui, la gent que no es compromet, sempre hem considerat que és immadura. Llavors, el grau de compromís d'una persona amb el que fa, o amb una altra persona, sempre l'hem considerat sempre un índex de maduresa. Perquè vol dir afegir-hi recursos, perquè comprometre's és la forma de demostrar que ets lliure, diuen alguns, no? Perquè és la forma que tu tens de perdre la llibertat. La teva decisió de perdre la llibertat és allò amb el que et compromets. És la màxima expressió de la llibertat, diuen alguns, diuen és el compromís, no? Llavors, el compromís, o sigui, allò d'implicar-me, no, d'allò de posar-hi, sempre determina també un tema que és l'esperança. És que ningú es compromet a res, no, que no esperi obtenir-ne res. És una pèrdua de temps. Nosaltres, en la nostra vida quotidiana, ens comprometem de veritat amb allò amb el qual pensem que pot haver-hi un canvi. No? Llavors, el compromís és un element molt important. No? Llavors, aquí he posat aquí tres graus de desenvolupament, no del compromís, sinó d'estada, perquè el compromís no és una cosa que sigui òbvia, tampoc, a les organitzacions. No? En cap nivell, jo ni nivell directius, ni nivells de base, de línia, no diria que el compromís se li supone. No? Perquè hi ha altres maneres de poder estar. Però ara fa molt temps, bueno, tampoc fa tant temps, però ja per mi ja no sé, els anys passen raros. Ja estic en aquella franja de la vida en què penso que va ser allí fa 10 anys, no? I coses així. Doncs un autor que es diu Daniel Pennac, no sé si el coneixeu, Daniel Pennac, amb dues enes, és un autor francès, té un llibret molt maco que es diu Com una novel·la. Jo us el recomano, és un llibre que us podeu llegir per les vacances i podeu dur-lo a la platja i no us amargarà el dia. Tampoc és un llibre difícil. Totes aquelles persones que tinguin un fill que sigui adolescent, petit, no? I que vulguin estimular-los i el gust per la lectura és el llibre, perquè a més és una persona que realment sorprèn, amb la forma, no et diu el que és obvi, i és una persona que a més ell ve d'un estrat difícil, perquè va ser un nen difícil, que va ser recuperat. Ell explica en un altre llibre, que es diu Mal d'escola, va ser recuperat per tres professors, que va dir que tenien presència. I llavors aquí és el interessant, que és el que volia explicar, que és on ve la idea d'aquesta diapositiva. Ell diu que aquests professors tenien presència i ell va veure, no, que la presència, que una persona pot ser present en una aula, per exemple, al 100%, al 50%, al 75% o al 25%, però que no tothom, perquè hi sigui, està present. Sinó que hi ha gent que està present física, hi ha gent que està present intel·lectualment i hi ha gent que està present, no sé com dir-ho, espiritualment allà, no? Apassionadament, no? Al 100%. Diu, jo em vaig donar compte de petit que el grau de presència, el nivell de presència que tenia el meu professor, convocava la meva presència. Vull dir, si algú no està present, si algú està present al 25%, la gent fa els seus viatges astrals. És com aquestes aules que estem, no? A vegades veus el professor que va fotent, no? Va donant el rotllo, no? I allà ni està ell, perquè està al 25%, ni hi ha ningú, no? I quan passa l'hora, tothom aplaudeix, se'n van, no? Tornen i se'n van, no? I diuen, no?
però allà realment allà no està ningú. En la mesura en què tu estiguis present en un lloc, no, en la mesura que tu estiguis present, tu captures i captives les altres presències, no? Que a més a més nosaltres ho utilitzem en el llenguatge quotidià. És que no estava aquí, no estaves aquí, oi que no? No, no estava aquí, és que ara me n'havia anat. I és que parlem així, no? No? O hem d'estar al 100%, no? Clar, a més ho fem anar així. Ells feien anar aquest element de presència. Quan llegíem aquest tema, pensàvem que realment aquesta idea d'en Pènec, d'aquella allubica dintre d'una aula, és una idea global que forma part, no? Que pot ser aplicada a qualsevol lloc. Una persona et diu que es vol divorciar, ja s'ha divorciat. Potser no legalment, però ja se n'ha anat. No? Pot viure tota la resta de la seva vida amb aquella altra persona i no fer res més, però ell ja no, o ella ja no hi és allà. No, ja fa temps, des del moment en què ho va dir. Quan algú diu que vol canviar de feina, vol canviar de lloc de treball, ja se n'ha anat. Ja ha marxat. Hi ha una part, no? Va anar... I no vol dir que faci malament la feina. Va, i pot anar, i fitxa, i treballa, i potser fa les coses el millor que fa, però no afegeix més. No afegeix més valor. Ja ha marxat. Hi ha un 25, un 50 que està somiant anar-se'n d'allà. Hi ha llocs de treball on realment no hi ha ningú. I estan ocupats per algú. I així, aquest nivell de deserció, doncs agafen qualsevol estrat. Hi ha directius que han desertat fa temps, potser del seu lloc, i no estan al 100% allà, igual que hi ha gent de l'INE que també ha desertat. Tots tenim algú al cap ara mateix. Igual no encertem, però sí que ens ve la idea, no? Això, que hi ha gent que ja ha marxat ja fa temps, i potser continuaran tot el temps allà. No? Hi ha algo poc ètic amb la deserció, no? Hi ha algo poc ètic que és justament la resignació. És el fet de no poder canviar res, no? Jo em quedo aquí perquè total, les coses són així, no? No m'extenc, no? I aquest element poc ètic de la deserció és el que realment amoïna, no? Dins de vegades quan ens ho trobem a la feina. No? Llavors estaria la indignació, no? Que és el següent nivell, que és quan jo m'enfado, però l'agressivitat que comporta la indignació normalment la fa improductiva, i com a tercer nivell jo posava aquí normalment el compromís. No? Però ho diferenciava, no? En el sentit que realment el que es demana en el futur és que el professional estigui compromès, que ho podem dir de forma diferent, potser ho podem dir d'una forma més pràctica, no? Més, no sé, més acotada, més implicat. No? Algú potser es troba més còmode amb aquest tipus de paraules, o no, però realment el que estem demanant és això. Aquest és un altre dels aspectes que també hem de tenir en compte. Aspectes que es concreten, no, amb una figura que alguns d'aquí coneixeu bé, que és la figura de l'intraemprenedor, que ja s'ha fet famós, suposo que acabarà que ho matarà d'aquí a poc perquè l'han formalitzat. Els primers intraemprenedors que van sortir, és l'administració pública, el que estem parlant d'administració, un grup de gent, va dir als emprenedors, diu, no tan sols els hem d'anar a buscar fora, sinó que dins de les administracions hi ha gent que són emprenedors, una emprenedoria interna, no? Hi ha gent que són subversives i fan coses malgrat, no?, els obstacles que tenen, i a més es provoquen moviments. De fet, els canvis organitzatius normalment estan provocats des de les bases o des de les línies, mai des de la baix. És molt difícil provocar el canvi des de la baix. Normalment són canvis que estan provocats per petites explosions d'algú que va i modifica alguna cosa que surt bé, i llavors allò s'extén. No? Aquestes persones comptades, no?, són els intraemprenedors. Ara fa uns quants anys, un grup d'ells, de diferents administracions catalanes i espanyoles, van agafar i es van pagar, van fer una mena de congrés d'intraemprenedors a Vitòria, no?, que és on es trobeu tots sempre, no?, a Vitòria. Llavors, però pagats la seva butxaca, se'n van anar, aquests intraemprenedors se'n van anar divendres, dissabte i diumenge a crear un manifest de l'intraemprenedor, que el podeu trobar a Google, no?, on ells reivindicaven, no?, com a funcionaris, no?, i com a persones que a més tenien, un caràcter emprenedor intern, que justament anuncia, no?, aquest tipus de perfil que les nostres organitzacions o aquestes organitzacions que diuen, no?, que existeixen en aquesta societat tan làbil del coneixement necessita actualment. No? Són gent, doncs, que té automotivació, que tenen capacitat de risc, és a dir, que se la juguen, no?, coneixen les seves pors, llavors tiren cap endavant, que tenen iniciativa, tolerància a la frustració, continuen i a més innoven. Aquest és un altre element, una altra idea que també pensava que es volia desenvolupar. I aquesta última és un tema que això, doncs, és un tema més familiar, que un altre element que també ens diu que hem de canviar, o que ens anuncia o que ens estimula a canviar,
és el fet de que el nostre, els recursos i la tecnologia que, i els estils i la manera de fer que hi ha al carrer supera actualment els de les organitzacions. Jo me'n recordo que abans, quan jo volia fer una fotocòpia, jo me n'anava a la meva oficina. Si jo volia un ordinador, estava a la meva oficina. La tecnologia estava al meu treball. Però actualment jo tinc un ordinador més potent a casa meva que el de la meva oficina. Ja més, a més a més el canvio més sovint que no que el canvien a l'oficina. Jo tinc més tecnologia que la que em provoca la meva oficina. I molt més actualitzada. Jo tinc molta més connectivitat a casa que no amb lloc de treball. A casa em connecto quan vull i on vull. I quan estic en determinats llocs de treball no puc fer-ho. I a més, jo estic acostumat ara mateix a viure en un entorn social, i a més aquí a Catalunya, on realment el tipus de lideratge o la manera de fer m'impliquen molt més a mi com a ciutadà que no pas abans. I ara quan jo entro en una organització, no, per molt que s'hagi modernitzat, és molt més antiga que el carrer del que vinc. No? I coses que abans em semblaven naturals, com per exemple no, que un rei tingués un vaixell que es deia Bribón, o Fortuna, no, que abans era tan natural, no, i no hi queies, doncs ara dius, ostres, però com pot ser que no ens n'adonéssim, no, que realment fins i tot està el vaixell, ho posava amb un títol, ens ho deien. Això és transparència. No, per nosaltres, clar, per què vols la transparència si no saps mirar? No, no mires, allà on has de mirar. No? Llavors, actualment sí que tenim una mirada molt més educada i molt més acostumada tecnològicament, inclús amb la manera de relacionar-nos, inclús amb criteri, no? I el que s'ha d'esperar de nosaltres, inclús la capacitat que tenim per fer, que quan entrem a vegades en entorns organitzatius, en determinats entorns ens trobem que no, ens trobem que allò és de color sèpia i encara continuen, no?, amb unes dinàmiques molt més antigues per molt que s'hagin modernitzat. Llavors aquest també és un altre element que també ho poso molt, és molt opinable, ja ho he dit al començament, però que també crec que és, això ens hauria d'estimular a dir hem de fer alguna cosa, no?, per actualitzar-nos, no?, per actualitzar-nos i estar a l'altura, no, realment de les potències, no, que s'estan despertant no, pues a fora. Això és el que, aquest és el tema. No? Què s'espera dels nous models directius? Que és la segona idea. Esteu bé? I a Girona? Va, doncs a veure què s'espera. Bueno, doncs primer s'esperaria això, no? Que es responsabilitzi. O sigui, els nous models de lideratge seria una persona que responsabilitza i a més que comprometa les persones amb dues coses, no? Amb l'equip, bàsicament, ja no posarem l'organització, perquè quan diem organització no sabem ben bé què diem, no, amb l'equip en el que estàs, ja n'hi ha prou, això. I respecte al teu propi desenvolupament professional. O sigui, tu has de ser el responsable, no, de mantenir-te contínuament al dia. Demana-m'ho en tot cas, què necessites? No? Però jo tinc que ser responsable de mi mateix en el sentit del meu propi creixement. No puc deixar el meu creixement, no, a l'organització, no? Sinó que les persones han de... Nosaltres hem de fer gent responsable. Ja entrarem en aquest concepte més endavant. Aquí hi ha un problema per fer-ho, perquè ja veurem com realment és molt difícil responsabilitzar amb organitzacions com les nostres a les persones. No? Però no per temes ja de nivell normatiu, sinó per temes més profuns. Un altre és que connectem el coneixement amb les persones. Això es dedueix del que he dit abans. No? El que s'espera, no, és que connectem el coneixement amb les persones, el coneixement de dins i el de fora. No? O sigui, tot aquell coneixement que existeix a l'entorn organitzatiu, no, hem de fer el possible per connectar-lo directament amb les persones. No? I tot el coneixement que existeix a dins de l'organització també hem de connectar-lo entre les persones. O sigui, amb les neurones, sabeu, no, a què us he posat això, a mi m'agrada el tema, doncs tenim una primera part, no, que és aquesta part aquí, no, que són tot el tema de dendrites, que serien les parts, no, que es connecten més, no, amb neurones molt pròximes, però tota aquesta línia llarga que hi ha aquí, aquest és l'axon que va parar el múscul, no, i aquí també rep la neurona, rep informació i també en dona. No? Nosaltres hem de connectar a la persona entre ella, dins de l'organització, i a més hem de procurar connectar-les a fora. Mira, aquesta és una cosa que es demana dels dos models de lideratge. No entro a distribuir, no entro a motivar, sinó dues coses. Una, has de fer responsables, o sigui, has de tenir adults a l'organització, i després has de comprometre, o sigui, has de crear compromís, però amb qui? Primer, amb tu mateix, tu t'has de comprometre amb tu mateix, no? Amb créixer,
no? I amb una fita personal de ser millor, simplement perquè el nostre entorn exigeix, no, que aportem valor continu, aquest valor ha de ser diferent, no? El segon, no, seria connectar a les persones i el coneixement. Perquè amb aquest tema del coneixement, que actualment se'n parla molt, realment sols i soles no són poca cosa. De fet, el coneixement dels altres sempre és una pròtesi del coneixement propi. Nosaltres funcionem així. Sempre poso un exemple de lo important que és l'altre. Aquesta pel·lícula, la pel·lícula aquesta de Nàufrago, del Tom Hanks, què fa ell primer? Ell agafa una pilota, no? Wilson, si us en recordeu, no? Ell està sol en una illa, li arriba una pilota de la marca Wilson, no? Llavors ell comença a parlar amb en Wilson, no? I durant tota la pel·lícula, durant els 4 anys que està allà, en Wilson es converteix en el seu interlocutor, que és un tema que dius, va, això és pel·lícula? Dius, no, si això és una cosa que contínuament ens ve. Nosaltres sabem que la gent amb aïllament parla en veu alta per poder escoltar-se. Perquè nosaltres, el nostre cervell, pensa, per pensar necessitem simplement un cervell, però per conèixer necessitem dos, encara que sigui el mateix. No, o sigui, jo sé el que penso quan ho dic. Jo construeixo el meu discurs parlant. O sigui, l'important de parlar amb algú altre, quan converso amb algú altre, no és tant per dir-li coses, sinó també per escoltar-me a mi dir-les. O sigui, jo amb una conversa de veritat, quan és de veritat, no tan sols aprenc del que em diu ella, sinó que a més a més aprenc de mi mateix quan jo, amb el que jo li dic. I això tots ho han vist, perquè a vegades discutint bé o parlant bé, conversant bé amb algú altre, nosaltres mateixos hem anat construint coses i hem pensat per dintre, no és mala idea això, no? I és una idea teva, que tu has donat, no? que tu li has explicat a un altre, perquè en aquell moment el que has fet és composar, no, una sèrie d'idees, no, que estaven diluïdes, no, amb una narrativa, no, que és la pròpia, que et dona el discurs amb la necessitat de fer, no, de traslladar-ho cap a fora, i tu has escoltat dir-ho i així ens queda. La gent que ho agafa i ho escriu. Això, no? Llavors, el coneixement dels altres no sempre és una pròtesi del propi coneixement. No? Inclús fa poc, tampoc us vull manejar amb aquest tema, algú deia, gent sèria, deia que el cervell diu no acaba dintre del crani, sinó que hi ha un exocervell. Perquè jo, no, la meva memòria, la tinc depositada amb tots vosaltres també. Jo vaig pel món sense saber-ho tot, però hi ha moltes coses que les tinc depositades a fora. Inclús amb gent que conec, amb gent que no conec, però ja m'ho recordaran, o jo ja ni ho penso així. Sinó que jo realment no porto tota la informació a mi mateix des de petit, sinó que hi ha molta informació que la tinc a fora. Jo ja compto amb això. D'aquí el fet de que l'aïllament sigui una tortura. I el fet de que quan amputes amb algú, el fet de que separes amb algú del seu nucli social, realment això es visqui com un desgarrament i una amputació i sigui dolorós. No? Si no, no s'utilitzaria en aquests motius. No? Això només ho explicava perquè realment potser és molt agosarat dir que hem de fer que la gent, que el coneixement es transmeteixi des de l'organització. Perquè el coneixement es transmetrà, ens agradi o no. Igual que la gent es comunica, tant si ens agrada com si no. Encara que no vulguem i prohibim la comunicació, la gent es comunicarà d'alguna forma o d'una altra. El que hem de fer, bàsicament, és no bloquejar-ho. O sigui, ja, com a mínim, ja no tant potenciar-ho, sinó simplement no bloquejar, no, el fet, no, de que el coneixement de l'organització no es traslladi d'un lloc a un altre, no, i les persones puguin utilitzar-se mutualment, no, i connectar-se, no, per fer aquesta intel·ligència col·lectiva que comentava abans. I un altre aspecte que també és important tenir en compte, vaig dient, no, a l'hora de, per exemple, de connectar les persones, és muscular el factor col·laboració. Clar, perquè actualment es parla molt de la col·laboració, no? Hem de col·laborar, no? S'ha posat molt de moda tot el tema de treball col·laboratiu, però la col·laboració no es col·labora d'aquí cap allà. Abans deia, les cultures, les persones creen cultures i les cultures transformen les persones, i la nostra cultura és fonamentalment individualitzadora. O sigui, nosaltres treballem per individualitzar-nos i en canvi estem intentant potenciar la col·laboració. Però si tu mires cada vegada més, a veure quan fes un viatge transoceànic, doncs comparties la televisió, la mateixa pel·lícula, amb tots els passatgers. Actualment, tu mires la pel·lícula que tu vols. Això es considera un avenç. I el del costat mira una pel·lícula que ell vol, si vol mirar-ne alguna. No, nosaltres avancem individualitzant-se. No avancem col·lectivitzant-se. No, i en canvi intentem promocionar o potenciar realment, no, el que és el treball, no, el treball col·laboratiu. Llavors, diuen, però és que això de mena ens surt. No? Ara fa poc també hi havia una disquisició, diuen si érem egoistes o érem col·laboratius, diuen que tenim un gen col·laboratiu. També tenim un bíceps, però no tothom se li nota. Vull dir, si realment tu vols, si te vols que se't noti el bíceps, hauràs de muscular i fer bola.
No? I si tu realment tens un factor col·laboratiu dintre d'un sistema competitiu com el nostre o individualitzador com el nostre, hauràs de muscular aquest factor, o sigui, hauràs de treballar contracorrent, per això posar la paraula muscular. Llavors, un dels aspectes que tenim aquí no és tant provocar espais de col·laboració, sinó muscular aquest aspecte. Hem de continuar i donar-li, crear una rutina, no?, per muscular el factor co, de conversa, col·laboració, cooperació, fiqueu el co que vulgueu. No tirar converses, obrir espais de relació, potenciar de treballar en col·laboració, tot això és, són aspectes que determinen el fet d'ajuntar, no?, i els coneixements, no?, i crear aquest talent col·lectiu. Em seguiu? I una altra cosa també, bueno, és afavorir l'aprenentatge estès, no? A l'hora de potenciar també, de vincular les persones amb el coneixement, doncs, bueno, cadascú de nosaltres tenim, no?, 1.000 connexions. Jo ara quan miro les notícies no és per informar-me, és per saber si m'ho expliquen tot. Jo quan arriba l'hora del telenotícies, jo ja estic totalment ensabentat del que ha passat, ho he vist no sé a quants llocs, no? Me n'entero abans i després vaig a l'altre notícia a veure si ho diuen i quan no ho diuen em queixo i dic, no, mira, no ho han dit. Com pot ser que no ho diguin si això és importantíssim? No? Llavors aquí faig una crítica a TV3. No? Aquests TV3 estan venuts perquè, fixa't tu, no diuen això que és tan important i en canvi el Villaweb sí que ho ha dit fa no res. No? Llavors, a partir d'aquí, nosaltres tenim ara mateix un sistema, una xarxa d'informació i de coneixement. Hi ha un aprenentatge que està fora de les aules, no? Que més ens acompanya contínuament. Contínuament estem veient vídeos, estem llegint petites coses, és igual que estiguis a Facebook o que no ho estiguis, és igual. No, ens ve molta informació, molta, potser massa, i això tampoc interessa en aquest tema, però llavors, això hem de potenciar-ho. Bueno, hem de potenciar-ho, bàsicament no hem de bloquejar-ho. No, és una cosa que s'hauria d'alimentar. Aquí, si penseu, pot haver-hi una crítica respecte a si realment ho estem fent, en els nostres marcos, en el nostre marc organitzatiu, això de potenciar-ho. I impulsar la cultura del beta permanent. O sigui, tres coses. Una, responsabilitat i comprometre. Una altra, connectar el coneixement amb les persones. Impulsar el beta permanent. Coneixeu aquest terme? Sabeu el que és una aplicació en beta? Sabeu el que és? Això té a veure amb el que deia al començament. És una aplicació que està en proves. En beta, suposadament, funciona, però com no sé si funciona bé, no? El que fan els informàtics és distribuir-ho per comprovar que realment funcioni. Aquest concepte del beta ha estat incorporat dintre de la gestió. No? Diuen, amb aquest món canviant, amb aquest món que avui és una cosa i demà és una altra, amb aquest món de la penúltima idea, no? Nosaltres no hem d'incorporar a la nostra cultura de treball, no treballar d'una manera definitiva, no treballar d'una manera concloent, sinó que hem de treballar contínuament amb un beta. O sigui, cap document és un document final, sinó que qualsevol document és un document en beta. Cap pla que jo elabori, si vull que sigui útil, ha de ser un pla definitiu, sinó que aquest pla ha d'incorporar un sistema que em permet que el faci beta. No és normal que jo cada dia miri el mirall i sigui cada dia més vell i el pla que vaig fer fa 4 anys tingui la mateixa cara. No és normal, això és antinatural, és el retrato de Dorian Gray, això. No, com pot ser que aquest pla no sigui igual? No, jo, en canvi, no sóc el mateix. El pla hauria de canviar com jo. No? Hem d'articular sistemes i metodologies que siguin orgàniques, no? Per tant, que les coses canviïn, no? I s'adecuïn com m'adecuo jo i vaig, no? A l'entorn en el qual estic. Això vol dir impulsar la cultura en beta. Aquest és un tema molt refrescant, perquè no parla de coses incomplertes, sinó parla simplement de coses que demà poden ser diferents. I això em dona una certa llibertat, perquè llavors acabo amb els finals necessaris, no? Sinó que bueno, aquest resultat al que arribo és en beta. Tinc un company que està treballant amb una metodologia per fer descripcions de llocs de treball beta. No? Sí, perquè no, la descripció de treball no és que no sigui necessària. El que és important és que sempre que la tinguem s'adecui a les necessitats que jo tinc, no? Per poder fer-ho. Llavors aquí està el que s'ha d'investigar. Com podem fer que això estigui en beta de tal manera que també sigui fiable, que sigui una cosa controlada, no? Perquè aquí hi ha una línia d'investigació, però hem de treballar, no?, amb aquesta línia en beta. Que ningú s'espanti, perquè això queda lluny. Però realment és una idea que jo crec que hem d'anar incorporant a poc a poc, almenys en el marc d'aquesta ponència que estem fent aquí. Conclusió. No? El que s'ha de fer és abonar el substracte de la innovació. I si mireu el que hem tocat aquí, responsabilitat, compromís, connexió, relació, coneixement, col·laboració, són necessaris, no?, si volem provocar una idea diferent, un canvi diferent, o que les persones, doncs, proposin maneres diferents o que vegin coses diferents.
I aquí ara ve la part més difícil, no? Que amb això ja acabaré, que és on estan els desafiaments. I aquí ve la part més dura. Primer, volia posar on estan els bloquejos. El títol no sabia com posar-los. Després vaig posar cultivar la confiança i em va semblar que era massa progre. No? I dic, bueno, no, sí, és que no, és difícil. Ah, no, és massa pobre. Sí, no, jo al final he tingut aquí. Però no, volia canviar. Però realment la confiança s'ha de cultivar. No? En el sentit de que paraules com iniciativa, autonomia, connectivitat, parla, actualment desenvolupen, no? Fan que et surti un herpes, no? A qualsevol organització de les conegudes. O sigui, nosaltres, no? Parlem molt fàcilment, no? De donar autonomia a les persones, de potenciar la iniciativa, però realment, no? Aquest tipus de paraules, a l'hora de la veritat, no? Produeixen molta incomoditat. Hi ha una desconfiança basal, hi ha una desconfiança instal·lada, no? En les nostres cultures corporatives. No parlo de ningú, sinó que ara sí que parlo a nivell cultural. Però nosaltres bàsicament ens han ensenyat a desconfiar. Ja ens donava la mà, no? I el teu pare, si te la donen així no te l'enfies, no? Fins al fons. I si no et mira els ulls tampoc, no te l'enfies, no? Però el tema de com discriminar, de qui me'n puc fiar, no? Et donava la idea, no? De realment que tu devies de posar per davant sempre un element de desconfiança. Realment el concepte que hi ha sobre la persona canvia molt. Nosaltres afirmem unes coses i en fem unes altres. Vas a una taula i llavors a una taula qualsevol, hi hagi qualsevol persona, qualsevol, que et puguis imaginar, que et vagi, no, que puguis dir això, ningú nega que el treball col·laboratiu és importantíssim. Ningú nega que la compassió és molt important en el moment en el que vivim. Ningú nega que treballar en xarxa i amb els altres és realment necessari. Ningú nega que les persones, simplement per ser-ho, són intel·ligents. Però tothom canvia d'idea quan li posa cares amb aquestes coses. O sigui, quan te'n vas de la sopa i entres a veure el teu equip, no? Dius, bueno, ja tens les excepcions al que tu pensaves. No? La intel·ligència canvia, no? Depèn de qui estàs parlant, ja jo tinc aquí els meus dubtes. Sigui com sigui, nosaltres diem unes coses i en fem realment unes altres. O sigui, no hi ha una correspondència directa entre el que jo promoc i penso que realment és lo vàlid, no? I realment el que jo faig realment. No? Això em va portar a una reflexió, perquè una mena de desencantament que deies, dius, bueno, potser allò que sempre diem, no? De que l'ésser humà és un ésser que amplia la mirada per abraçar el món i intentar entendre'l. Jo el que em trobo, bàsicament, és que la gent intenta encongir el món perquè hi càpiga la seva mirada. I és una cosa molt recurrent en algun moment o un altre. Però normalment busquem allò que volem argumentar. Nosaltres argumentem primer i després busquem les raons per poder fer-ho. Que és una altra cosa que també s'ha investigat. Que normalment tu ja has pres la decisió abans de prendre-la. No? Que jo tenia un professor, era un neuròleg, que deia, si tu veus que un company teu té un dubte, un dilema, entre dues coses, dius que llenci una moneda. No? Diu, si quan mira la moneda veus que no li agrada, digui que faci el contrari, ja ho havia decidit. Tu mira-hi la cara, no? Si posa mala cara, depèn de lo que vegi, diu, que faci el contrari, diu, perquè jo ho havia decidit abans, no? La moneda simplement és l'excusa per pensar que he seguit un sistema per prendre una decisió que jo ja havia pres. No? Doncs aquest és un aspecte important. L'altre dia, al diari Ara, no sé si ho vau poder veure, en Carles Capdevila va escriure un article molt interessant que era, es titulava així, res compromet més que la confiança, i posava aquesta frase que la volia compartir avui amb vosaltres, de fet la vaig apartar en un moment, no, que diu, desconfiat no inspira confiança. La desconfiança més es transmet, és tòxica, és vírica, perdó. La desconfiança genera molta desconfiança contínuament. Diu, t'està indicant el seu mètode, t'està encomanant el seu dubte. I et deia també, es poden gestionar moltes coses des de petites, des de la por a que te la fotin, no? Però si tu vols realment arribar a metes llargues, t'hauràs de jugar. No? I a confiar només es fa confiant. Però aquest és un element difícil. És un element difícil. Però fixem-se que realment aquesta cultura de la desconfiança és la que determina, no?, més coses que ara continuem veient. Per exemple, l'expectativa que tenim sobre les persones. Aquest quadre el coneixeu? Aquest quadre és el món de Cristina. És d'un autor americà que es diu Andrew Wyatt. És el que està allà posat, és el 48. És un quadre molt impressionant, és petitet així, però crida molt l'atenció, bàsicament perquè la franja del cel és molt petita, llavors t'aboca clarament, no?, cap a la persona que està ajaguda al mig del prat,
que és una dona que es diu Cristina, que causa una sensació com de desemparament, bàsicament per aquesta gran extensió i aquesta casa imponent que s'aixeca al fons. Però hi ha una cosa que inquieta molt, i és que alguna cosa no funciona bé amb la Cristina. O sigui, si mires, per exemple, el braç dret que té, i el mires una mica ja més en detenció, però és que el braç dret està molt poc musculat. I és que aquí, no? Llavors et preguntes tu, però aquesta dona qui és? I realment, què fa aquí? No? Què pinta aquesta dona aquí? No? Llavors, aquesta pregunta que et formula el quadre és molt probable que fos el que l'autor volia que realment ens preguntéssim, perquè vas i busques. Llavors, aquesta dona es diu Cristina Olson, i és amb la que es troba, té una paràlisi que no la permetia caminar. O sigui, aquesta dona s'arrossegava i cada dia pel matí el pintor se la trobava quan anava a passejar i ella venia de recollir floretes pel camp. Aquesta és la versió més commovedora. Llavors, ell s'ha de trobar aquesta dona arrossegant-se. Llavors, ell explica en algun moment, no, la tensió que li produïa, no, els temes emocionals que, no, que ell trobava aquesta dona arrossegant-se amb el seu ramillet de flors mentre es tornava cap a casa seva. A mi m'agrada aquesta figura, perquè aquesta figura sempre em permet sobrevolar molt temes vinculats a les expectatives que podem tenir sobre les persones, no? I temes com la resiliència. No? És un quadre impactant, aquest. És molt impactant perquè és un quadre bonic. No? Aquesta dona té 50 i pico d'anys, aquí sembla que és joveneta, per tenir uns 59, uns 56 anys quan van fer aquest quadre. No? Llavors, ella és el que aquesta era una costum que tenia. Llavors, aquest impacte, o sigui, l'impacte que et produeix, dius, sí, per què és el que m'impacta a mi exactament d'això? I és justament, a vegades, no, és les expectatives que li suposes. No? Quan t'expliquen aquesta història, trobes que hi ha un patetisme, però que tampoc ho és, no? Sinó que aquí hi ha una forma de construir-se la pròpia vida molt al marge, no, de lo que la gent espera que faci ella, que sigui estar sentada en una cadira a casa seva. No? Ella no, ella surt al camp, no? I s'arrossega per anar a buscar coses i fa els seus passejos perquè ella vol fer-ho. No? Aquí l'he agafat simplement per il·lustrar un aspecte, no? I és que un gran desafiament que tenim nosaltres és refer exactament les expectatives que tenim sobre les persones. Perquè les persones normalment es comporten en funció del que esperen d'elles. No? Si nosaltres esperem poc d'elles, doncs és molt poc probable, no? Que les persones et donin més. No dic que no sigui el cas, eh? Però nosaltres farem el possible que no. I si esperem més, és molt probable que nosaltres tensionem aquest aspecte. No? De fet, un dels elements de la verticalitat de les nostres organitzacions és el fet de... un dels resultats d'aquests sistemes verticals que tenim és la infantilització de les nostres organitzacions. És que nosaltres esperem moltes vegades rebre respostes adultes o rebre respostes madures en forma d'iniciativa, d'autonomia, de col·laboració, d'entendre, no? Per part d'una estructura que no s'ha tractat mai així, no? Que ha rebut ordres, que no se li ha explicat tot, que no se l'ha fet propietària del seu propi lloc de treball, no? I que inclús no s'ha fet propietària de les seves pròpies idees. No? Llavors, aquí hi ha un element important, no? I és com és que nosaltres, no? És allò, com és que nosaltres pensem una cosa de l'ésser humà o de nosaltres mateixos i, en canvi, aquesta idea realment no es tradueix en una expectativa. Quina expectativa tenim realment sobre les persones? O sigui, nosaltres que pensem què és una persona, exactament, no? Llavors, aquí és molt interessant també, no sé si coneixeu la Martha Nussbaum. Aquesta és una filòsofa que es va fer famosa amb la crisi, la mala crisi, els filòsofs i els teòlegs, perquè com és hi ha un tema de valors pel mig, no? Doncs van emergir. No? I aquesta dona treballa molt amb temes educatius també, i llavors ella sobretot està molt preocupada per l'impacte que pot tenir sobre el pensament crític el fet de que eliminin de les humanitats del sistema educatiu. No? Llavors, ella deia una frase que és de Milgram, que és un individu que feia uns experiments amb l'autoritat, i diu, les persones prenen decisions irresponsables, diu, quan els permet pensar que no són responsables de les seves decisions perquè una figura amb autoritat assumeix aquesta responsabilitat. Que ja ho sabíem, el que passa és que ell ho ha escrit i ho ha escrit bé, i dius, ostres, m'hauria agradat dir-ho a mi. No? Però clar, la gent es comporta de manera responsable quan pensa que hi ha algú que es fa responsable d'allò. Això no ho sabem amb l'educació dels nostres fills. Nosaltres volem que es responsabilitzin de coses, nosaltres anem tirant-se cap enrere. No? I fem que ells es responsabilitzin cada vegada més. Però tu saps que mentre tu estigues el responsable i estiguis a sobre, l'altra persona es comportarà com un irresponsable. A la persona que jo me'n vaig apartant, l'altra persona es va comportant com més responsable. La persona té una necessitat de control. Però si em controla algú, ja no controlo jo. Però si no em controla ningú, llavors jo he de controlar jo. Si jo vaig caminant per un carrer de Vitòria, no? I llavors vaig acompanyant d'algú, igual no em fixo per on vaig, perquè ja m'estan guiant i m'estan portant. Jo conec les ciutats quan les passejo sol.
coses d'aquest tipus, no? Però jo realment canvio depenent de qui té la responsabilitat d'agafar i decidir el trajecte, o, qui, o sigui, jo confio en que algú sabrà com tornar, però jo no em preocupo ni saber ni sé on soc, no? Simplement que això es trasllada d'un lloc a un altre. Clar, aquest tema tan així, tan bàsic, incorporat amb, lo, amb el nostre dia a dia, té a veure amb allò, no? De com responsabilitzo jo la gent. Llavors, la resposta ve aquí, no? Nosaltres podem, només podem responsabilitzar les persones quan nosaltres deixem de ser responsables d'allò que han de ser responsables ells. Clar, aquí hi ha un gap, no? Entre, quan, entre que tu li dones les claus a la teva filla o al teu fill perquè torni quan vulgui, no? I entre el moment en què torna realment quan ha de tornar, no? Passen uns dies en els que tu has de callar. Clar, perquè no? T'has d'empassar tot el tema i has de fer com que dorms. No, però el primer dia no tornarà a l'hora de tornar, no? O, sinó que passarà un temps, no? Que, però al final, no? Farà com tu has fet, no? Que al final tornaràs i inclús no sortiràs. No? Llavors, potser realment un dels problemes que tenim nosaltres per responsabilitzar la gent és que no durem temps, no tenim temps perquè les coses madurin, no? Perquè, perquè els elements madurin. Tot ha d'anar tan de pressa que si vinc d'una cultura no innovadora, tot ha de ser innovador ja, perquè ens han dit que siguem innovadors. Vinga, innova. No? Vinga, una idea. Qui té una idea? Mai te l'han preguntat. I com que una idea? Si jo una idea? No, i et trobes clar, és difícil això. Ha d'haver-hi un moment entre que jo decideixo que tu et donis idees, no, en què jo he d'esperar i he de confiar realment en que tu arribaràs a donar-me-la un dia si jo m'espero a que tu me la donis i jo no faig res més. I aquesta espera és difícil d'aconseguir en entorns com els nostres. Tenim massa pressa, les coses s'han de fer ja. Mira, ja ho farem un altre dia. No, ara, de moment, fes això aquí i ara, no, i jo ja creixeràs un altre dia amb algú altre que vingui després de mi. No? Això és el responsable del que és meu i el que és teu. No? S'ha de connectar la voluntat de cadascú amb la voluntat de cadascú. Anava a posar la il·lusió, però jo he posat la fotografia, perquè la gent fa el que vol. I si no volen fer, no ho fan. No? Llavors, la gent no fa el que necessita fer. La gent fa el que es vol, el que realment vol fer. I això és una llei, tal qual. A la mesura que jo vulgui alguna cosa, ho faig. A la mesura que no ho vulgui, ho faré menys. Si m'obligues, ho faré, però no ho faré bé. Jo mateix, a nivell personal, faig un munt de coses que no necessito i necessito un munt de coses que no faig. No? Llavors, clar, l'única forma, que això vol dir que realment el que, si ho necessito i no ho vull és que no ho veig com a meu. Perquè si realment és meu, jo ho voldré igual que ho necessito. Cada vegada que hi ha un decalatge entre el que necessito i el que vull, ara fa poc amb un centre parlant d'una anàlisi de necessitats formatives, deien, clar, dic, jo crec que això de les necessitats formatives ho hauríem de replantejar-nos-ho. Perquè tu fas una anàlisi de necessitats formatives, tothom té necessitats, però després ningú va als cursos. No? I dius, clar, dius, potser hauríem de fer una anàlisi de voluntats formatives, no? que potser seria diferent. No? Dius, però bueno, llavors la gent no farà el que jo crec que han de fer, però digues tu, però tampoc ho faran, encara que els hi diguis, no? Almenys faran allò que volen fer. No? I de tot que es plantegem com fer que vulguin allò que realment necessitem que facin. No? Llavors això és un altre plantejament diferent. No? Però clar, aquesta connexió, no, hi ha un problema per fer-la. I tot això té a veure amb la nostra expectativa sobre la persona, en què realment no hi ha una fe, no hi ha una confiança, en què realment passi això, si jo realment alimento, no? O deixo de fer res. Una altra cosa també és la coherència, un altre desafiament que tenim és mantenir una coherència entre els valors que volem impulsar i els que tenim nosaltres. Aquesta setmana, sembla que comença el mes de setmana, sí, el dilluns, o potser a finals de setmana passada, un article del Josep Maria Lozano, no sé si el coneixeu, que és un professor de SADE, a mi m'agrada molt, té un blog molt interessant, Josep Maria Lozano, si voleu apuntar. Jo el segueixo contínuament i estic subscrit perquè realment val la pena. Cada divendres sempre et regala amb un article que està bé. A més, és un home molt equilibrat i molt ponderat. És crític fins i tot amb la seva pròpia institució, la qual augmenta la seva confiança. I llavors, però és molt fidel. Llavors aquest home deia, diu, jo em trobo que amb els meus alumnes d'allà de SADE, quan venen de fer les seves pràctiques, diuen que un element que han de fer és saber mentir. Dic jo, mentir? Diu, s'ho ha trobat sovint. Diu, sí, em diuen que he de mentir. Per exemple, si no vols anar a una reunió, digues que estàs malalt. Aquest informe, aquestes dades, ens perjudiquen treu-les.
Aquest proveïdor ens està cobrant menys del que realment ens ha dit, no li diguis res, millor per nosaltres. No? Diu, es menteix sempre en petites coses contínuament, però en canvi es parla, no?, de la sinceritat en termes grans. Diu, hi ha un autor, que de fet aquest és el conseller delegat de l'IBM, que aquest home deia que la cultura d'una corporativa és el que la gent fa quan ningú la veu. Si tu vols saber com és la cultura d'una corporació, no llegeixis la seva documentació. Tu mira el que la gent fa quan ningú la veu. Més encara, tu entra per la teva institució, te'n vas a la recepció i li preguntes al recepcionista. I aquí, per ser alguien, què hi ha que fer? Si et diuen treballar en equip, fes una foto a l'organització. No, si et diuen no, treballar de manera col·laborativa, no, i transmetre el teu coneixement, no, que segurament és el que té escrit l'organització com a valors, doncs bravo, no? Però si diu una altra cosa, diu, aquells són els valors de l'organització, però els valors de l'organització és el que l'organització realment valora, no el que diu que vol impulsar, no el que diu que ha de valorar, sinó realment com funcionen allà dintre. No? Llavors, hi ha un altre desafiament que tenim, que és el fet de ser coherents, no, amb aquests valors que també volem impulsar, aquests valors de col·laboració, aquests valors d'innovació, aquests valors, no, d'atreure, no, cap a una altra, aquesta forma de pensar, doncs això, aquí tenim un temps. No? Estic acabant ja, ho dic per si us estic avorrint. Al final, sí? Havia dit sí. Al final, obrir espais de temps no productius, l'altre dels desafiaments que tenim. Ara fa poc, amb una diputació, estàvem treballant en un tema d'innovació pública, llavors vam estar explicant un experiment i ens van dir als directius, diu, això ho podíem fer nosaltres. Llavors els vam dir, vosaltres no podem fer-ho, això. Diu, perquè vosaltres no podeu perdre el temps. Diu, clar, diu, per innovar, no, tu has de poder perdre el temps. És a dir, tu has d'entrar en un lloc i sortir content encara que no hagis fet res productiu. Tu t'has de poder, si tu busques algo, no, que per això he posat aquí aquesta diapositiva, la innovació demana contemplació. La millora continua demana la mirada. La diferència entre mirar i contemplar és molt clara. Mirar és apropar els ulls a les coses. Quan tu mires, no veus tot el que hi ha. Tu normalment busques, no, el que vols trobar. No, i trobes allò que estàs trobant i a vegades hi ha coses que se'n van fora del teu camp visual. Però quan tu contemples, és al revés. Quan tu contemples, es fa que el món s'apropi a la teva mirada. O sigui, tu no busques res, en aquell moment on ho veus tot. O sigui, per contemplar, no, tu el que has de fer és no buscar. O sigui, no has de tenir cap tipus d'intenció de trobar absolutament res, sinó que la teva intenció és justament no buscar res. No? I aquest element improductiu, no, és el que fa que realment la innovació pugui esclatar. Clar, això amb cultures tan orientades a la tasca, com les nostres, no? Això produeix, dius, ostres, això és molt fàcil dir-ho, sí, és fàcil dir-ho, és difícil fer-ho, sí, és molt difícil fer-ho, no? Però nosaltres, amb que tot ha de tenir un valor, què fan aquella gent que estan parlant? No, estan conversant, sobre què? No ho sé, però estan, però què? No? O una comunitat de pràctiques, no? I què faran al final? L'entregable, quin serà el lliurable? Si no hi ha lliurable, no hi ha comunitat de pràctiques, no? Però les coses es fan per algo. Si jo no tinc un lliurable, no, hi ha, no té sentit que hi hagi tant parlar. No? Què venim a fer? Quin és l'objectiu que tenim? No en tenim cap d'objectiu, no? Podem pensar-lo entre tots aquí, potser és, però això és una pèrdua de temps, me'n vaig, no? O sigui, si jo realment no se'm diu què he de buscar, no? Realment és molt difícil, no? Que pugui trobar, que trobi res diferent d'allò que, no, que és clar, innovar, o sigui, romper, trencar, o sigui, fer coses d'una forma molt diferent, és simple, vol dir contemplar, vol dir que tu tinguis la tranquil·litat, no, com per poder veure coses que mai haguessis vist, no, o coses que tu sempre has tingut al davant, però potser no, mai t'hi vas fixar. No? Amb aquest tema, fins que d'elles no es van apropar a tu. Llavors, aquest element crea espais de, no direm contemplació perquè a algú li molesta aquest tipus de paraula, perquè sona molt espiritual, però no sé com dir-li, no? Com se li podria dir? Reflexions, no? Hi ha un llibre molt interessant, que també ha sortit fa poc, que es diu La utilitat de perdre el temps, no? Que on realment, no, la utilitat de lo inútil, no? On realment t'explica, no, com realment l'evolució humana està basada en aspectes inútils, no? L'art, la música i la literatura són absolutament inútils. Però en canvi, allà hi depositem nosaltres el nostre propi creixement, la ciència bàsica, o sigui, el Newton, no, pensant en la poma i per què va caure la poma, tot allò no buscava res. Ell simplement volia entendre per què va caure la poma, però no volia aplicar cap tipus d'aplicació. No? S'explica allà com realment tot aquest pensament bàsic, aquest pensament improductiu, no? Generalment és el que fa possible que després això es pugui aplicar i crear
coses noves. Jo trobo que aquí tenim un altre desafiament, no? En com deslliurar-nos d'aquesta cultura, d'aquest nerviosisme que ens entra quan pensem que estem perdent el temps. I d'aquesta poca atenció que li passem al procés. Com si el camí de Santiago fos arribar a Santiago. Dius, no, el camí de Santiago és fer el camí. Santiago és el final. No, tu allà et planteges on anem l'any que ve. No, perquè realment lo interessant és el moment, justament les converses que tu generes al llarg del camí és el que tu realment en treus del fer el camí. No, però no arribar a Santiago, una tonteria, no? Santiago, no? Però en canvi és el camí aquest, no? I tot el que tu vas generant allà, el que et dona. Aquest element, que són a nivell metafòric, és fàcil de dir-ho en un entorn com aquest, és difícil transportar-lo en llocs, no? A mi, de fet, t'encarreguen projectes impossibles en poc temps. Projectes molt llargs en poc temps. Hagamos un plan estratègic, quan ho tindrem? Una setmana. No és tan així, no? Però bueno, potser hi ha algú que ho pensaria així. Jo he anat a pensar que avui en dia a la Sagrada Família no es faria perquè nosaltres no projectem cap projecte que no puguem veure acabar. I acabar en poc temps. Però fer un projecte i deixar-lo vestit, no, perquè acabi un altre, això ja no està aquí. Obrir aquests espais, no, de no temps, és a dir, no, de dir no ho veurem acabat nosaltres, però segurament pot servir, i si no, doncs ja s'ho faran, no, per als que vinguin a darrere, tot això a nosaltres ens falta. No? I obrir aquests espais improductius, o sigui, crear una sessió de treball, simplement una sessió de no treball, anem a pensar en què podríem pensar, no? O quins elements, o introduir una pregunta perquè la gent simplement es relacioni i parli, ens costa, això costa que entri en les nostres cultures per molt que vulguem nosaltres. No? Perquè, i amb això és la final, tot això genera molta incertesa. O sigui, tot el que he dit jo aquí, igual ja demano disculpes per si algú s'ha sentit incòmode, però genera molta incertesa i tu ho veus com molt flu. Però bàsicament és perquè ens enfronta a les nostres pors. No? Més que plural, i ho he posat aquí en singular, perquè jo estic convençut de que tots portem des de petits una por bàsica, no?, que es va manifestant de formes diferents allà on estem. No? Llavors, aquesta és la por a què? Pues no sé, és la meva por, no? Llavors, si estic en relació amb una parella, doncs aquesta por s'expressa d'aquesta forma, si estic en una relació amb amics s'expressa d'aquesta altra, i si estic, doncs, com a comandament s'expressa d'aquesta manera. Però bàsicament la capacitat d'arriscar-se d'algú depèn de la por que tingui. Això és lògic, no? A més por, menys risc. A més por, o més control sobre la pròpia por, més capacitat de risc. Si parlem de lideratge i innovació, això és la conclusió. Si tu vols potenciar la innovació, el que has de fer bàsicament primer és controlar la teva por. No, perquè saltaràs d'una zona de confort a una zona de perill, que és justament la innovació. No, ningú innova quedant-se on està, sinó que has de saltar en un lloc, no, que pot fallar, pot no fallar, amb una cosa desconeguda. I amb això, no dic eliminar-la, però sí que has de reconèixer la teva por. Per nosaltres, com a funcionaris, tenim un altre problema. No? I és que no tan sols tenim la nostra por, sinó que a més hem de gestionar la por dels de dalt. I és que nosaltres faríem coses, no? Faríem coses si no fos perquè el de dalt té molta por. No? Llavors jo em trobo amb gent que diu, Manel, això m'agrada, aquest projecte m'agrada, però que de dalt em diran que no. Per què? Perquè no m'ho deixaran fer, no? Perquè es posarà nerviós, perquè veurà moviment, no, per aquí, no ho entendrà. Bàsicament la seva por, no, la por que potser també que ve des de dalt. No? Jo crec que tenim un gran desafiament. Primer és afrontar la nostra pròpia por, jo penso que tot ha de començar per nosaltres, com la mascareta de l'avió. No vull dir fer una psicoanàlisi, sinó reconèixer-ho. No, que hi ha coses que a mi em posen nerviosa, però no tenen per què ser coses, no tenen per què ser les coses les responsables, sinó perquè jo tinc aquest punt nerviós amb això, amb allò i amb allò, i sempre al mateix punt. No? I un altre és el fet de quina manera, no, jo he de treballar-me o de, com no sé com ho he posat aquí, desactivar, que no vol dir treure, no, sinó deixar que actuen sobre mi, sobretot les pors dels altres. No? I aquí jo crec que també tenim un altre desafiament, per impulsar tot allò que dèiem, no? per fer la gent responsable, per fer la gent compromesa, per obrir escenaris alternatius de conversa, per tot allò tan maco. Jo crec que aquí hi ha un element important que es queda sempre a l'aire i no hi treballem. És difícil entrar-hi aquí, però, i a més és molest com entrar-hi, però en canvi és basal, és bàsic això. I ja està. Sí. Si voleu...